blanques o negres. 32 fitxes i un taulell. El passat divendres es va donar el tret de sortida a la competició d'escacs del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Com a les anteriors temporades, el calendari d'aquesta disciplina s'inicia amb la competició individual. El Casinet d'Hostafrancs va ser una de les tres seus que van acollir aquesta primera ronda. Tots els escolars de les categories Benjamí i Alaví es van veure les cares en aquesta primera jornada. Paral·lelament, l'escola Joan Pelegrí va acollir la categoria infantil i la seu de la Federació Catalana d'Escacs els participants cadets i juvenils. Un total de 315 nenes i nens es van donar cita en aquesta jornada inicial. Cada participant demostrava les seves habilitats en una única partida, que fins i tot podia arribar a durar més d'una hora. La concentració i l'agilitat mental són dues característiques essencials per practicar aquest esport. És imprescindible pensar molt bé la jugada abans de moure fitxa i preveure les accions del rival. També és important anotar totes les jugades a l'acta. Una vegada el participant mou la fitxa, ha de parar el seu temps en el rellotge per així activar el temps de joc del rival. Dins la sala, els tutors de joc són els encarregats de revisar les jugades, detectant i resolent els dubtes dels participants. La seva tasca és important pel compliment de les normes i el bon funcionament de la competició. La figura del tècnic esportiu és clau. Amb emoció, explica les jugades plantejant diferents situacions per ampliar el coneixement dels escaquistes o prenen nota dels moviments dels seus jugadors. Mentrestant, els familiars i amics esperen, atents o no, al final de la partida. Escac i mat, encaixada de mans i cap a casa. Durant el curs, el CEP organitza un campionat individual, un campionat per equips i, com a novetat des de la temporada passada, un campionat online. La competició individual està formada per 8 jornades que es disputen de manera seguida, una ronda per setmana. Al mes de febrer s'inicia la competició per equips i no serà fins l'abril que podrem gaudir de la Copa.